Hola a tothom, anem a veure com podem inserir vídeos i àudios en una presentació de Google. Bé, aquí tenim una presentació de Google, vaig a inserir els meus vídeos, per exemple aquí. Res, doncs ens anirem a insereix, triarem un vídeo i ell em recorda les que hi ha, si no podria anar a buscar jo on els tinc posats al meu Drive. En qualsevol cas jo tinc aquí una carpeta que es diu recursos i aquí em apareix un vídeo, per tant el selecciono i quan el selecciono em diu insereix. D'acord? Ja me l'he inserit. Fixeu-vos que aquí em surt un reproductor, això és el so. Aquí em diu com començarà i quan acabarà, això ho puc canviar jo, puc silenciar l'àudio si m'interessa. Què més puc fer? Bé, puc parlar de la seva mida, la posició, crear una ombra, crear un text alternatiu i des d'aquí, doncs, el mateix. Les mateixes opcions que tenim aquí es veuen una respecte a l'altra. Fixeu-vos que hi ha una opció que és reprodueix en fer clic o reprodueix automàticament o reprodueix manualment. D'acord? Què vol dir? Doncs si ho tinc en fer clic, quan faci un clic sobre aquesta diapositiva, quan estigui a presentació es reproduirà i si manualment hauré d'anar a apretar jo per reproduir-lo. D'acord? Anem a posar, per exemple, reprodueix automàticament. D'acord? Ens n'anem a la diapositiva anterior, la veiem, presentació de diapositives, aquí no es veu res, i jo ara quan canvi a la següent diapositiva, com que li hem dit que es reproduís automàticament, ell s'està reproduint. Està en silenci perquè està silenciat, jo des d'aquí puc controlar, D'acord? D'acord, doncs ara tornarem al nostre àudio, al nostre vídeo, tirem enrere, amb ESC, tornem, i aquí tenim el vídeo, si volem ajustar el tamany, doncs el mateix, podríem recol·locar-lo, on volem que es vegi, etc. Anem a veure les opcions d'àudio, són molt similars, ens anem a insereix un àudio, que està aquí, em diu on està, vaig a buscar-lo, doncs això està, jo el tinc a Competic 2, ja presentacions multimèdia, i aquí hi ha una opció que és recursos, i aquí ens sortiran els àudios que tinc. Per exemple, puc posar una música, o mira, aquí tinc un udol, si no recordo malament, insereix. Ara, tinc aquí, m'apareix aquesta icona, d'acord? Quan la selecciono, el mateix reproducció en fer clic o automàticament, deixarem en fer clic, d'acord? Opcions de volum d'una presentació. Si marco això estarà sonant constantment, atura el canvi de diapositiva, això és habitual, d'acord? I l'altra opció, si veieu aquí, la imatge, bueno, anem a provar-ho, perdoneu, des d'aquí puc provar-ho, se sent l'udol d'un llop. D'acord? A la presentació, doncs què ens passaria? Jo vindria aquí a presentació de diapositives, no es veuria res, i en fer clic sonaria. D'acord? Anem enrere. Aquí hi ha una opció que és substitueix la imatge. Puc substituir la imatge fent un canvi, d'acord? D'imatge. Llavors, què puc fer? Me'n vaig a triar una altra imatge i aquesta icona podria ser, per exemple, aquesta imatge d'aquí. Vaig a buscar-la, la tinc a Competic 2. Estava aquí, a presentacions multimèdia. Doncs recursos, aquesta, substitueix, de forma que això ens quedaria així. I quan jo fes la presentació, en fer clic aquí, sonaria allò. D'acord? Doncs ja ho tenim.